aquí sota. I el poblet, petitíssim, campanament. Un pedazo de pont. Uf, està allà. Va, què diries? Aquí, vivint el nostre èxtasi parisenc, o en Jordi que està més content. Un gínjol! Pam! El Geperut el volien tirar d'allà, tio. Aquí hi ha l'escena de Ratatouille. En Remy el pillen a la cuina i el van a tirar al riu. És aquí, en aquest terra. Es fan amics el Linguini i en Remy. És tan idíl·lic, això. La Nòria, el barco i el Louvre, tot aquí, en un pla. I tu, lo más bello de todo. Busca'm a l'habitació. Antes i després, ben sec i ben moll. El Louvre. Mira que la que hem menjat. Fins que no ens pica el cul. Estem en una habitació compartida. No sé si veu allà al fons. Hi ha unes quantes lliteres. Però avui dormirem calentons. Bueno. Avui a la nit hi havia un paio enorme que roncava que semblava focs artificials. Era festa major a París. Teníem els dos mítics, el que ronca i el que té la llumeta oberta fins a la 1 de la nit. Però tot i això, és que s'ha dormit de puta mare. Clar, és que el que exigíem nosaltres era que no se'ns desinflés el matalàs a mitjanit i ja està, saps? Això sí, el lloc és una merda. No direm ni el nom perquè no és recomanable. Hem de camí al Louvre mentre ens mengem un croissant i ens fem tot París. Precioso. Evitem les obres. I cap dins. És de les places més boniques. Tu trobes a qualsevol lloc i és una plaça impressionant. I aquí passa desapercebuda perquè just allà hi ha l'entrada del Louvre, que és on va tothom. Menjar-nos una bona cueta. Som-hi! Aquest cutrero de merda ha vingut només amb la samarreta del Club Bàsquet Vic, al Louvre, o sigui... Bueno. És que l'amplitud, és tan gran, això. Molt petitó. Mira, és un sisà, això, Ens diu Moncanto, Mantel i apa. Pájaro dice a Cruz, tú palo palo, 3 puntos, off, ojo, ojo. Artemisia, la deessa de la caça.
Sempre sortia l'examen de la Mònica a l'EART. Després vaig pensar que tothom l'està mirant dient, m'està mirant a mi. Estem morts. 7 quilòmetres per aquí. Ja sortim del Louvre. Ja estem rebentant. El Louvre, l'Orsay i allà baix de tot. La Torre Eiffel. El Grand Palace i el Petit Palace, que no és tan petit. Uau, vaya entrada. No sabem com hem acabat entrant al Petit Palace i ja som a dins. O sigui, perquè en Jordi ha vist la porta oberta i ha dit entrem, i apa. Que van a fer un concert o què? Algú m'explica què és això. Coi. Com que avui encara no havíem vist quadres i escultures, hem dit, va, És superguai. al Petit Palace ens hem trobat un monet. Jo no m'esperava res, tota una exposició de gratuïta. Som-hi tots! A veure la tomba de Napoleó, del pequeñajo. Els agents d'Almeria. Allez, on va prendre la patrie, la baguette, les croissants. De tanque. Gaitonte. Fa molta gràcia perquè el meu francès és anar afrancesant paraules catalanes. Rappel d'escaler, vull dir el francès d'en Jordi és. I probablement encara té molta més pena jo. Això no és res comparat amb l'armada catalana. Avions de joguina, i altres coses de joguina. Tot bastant de guerra. Que la veritat és que no és el que ens fa més gràcia, però és bastant impactant. Hotel des Invàlides. Molta mort i molta guerra. Un museu sobre l'estupidesa humana bastant interessant, la veritat. Fa una miqueta de por, la veritat. Però bueno, ara ens anem al súper a comprar menjar i cap a la Torre Eiffel. Senyor Eiffel. Primeres escales, perquè entrarem en calor, Res de pujar en ascensor aquí, a tope, a peu, tocant en directe. Estem vivint les llumetes de la Torre Eiffel des de dins. Tiqui. De quan vius? Clar, estan Estigui replet. de metre en metre gairebé estan. Fa res hem trobat un de 10 minuts fins al primer pis. Imagina-se. Primera paradinha. Hem decidit que venim a menjar aquí perquè ens ho mereixem, perquè ens hem guanyat amb feina dura. Tu, que segueixen les llumetes encara, Aquí si no reflexes es veuria el terra de baix de tot i gairebé no es veu res. Anem a Paladors. Cap a dalt, no sé quant que tardarem. Som a la segona torreta ja, aquí amb Nova York de fons. Què tal? És que en Jordi té vèrtic, un detall important que ens hem deixat. Però està aquí a tope superant-lo. Intentarem convèncer que pugi, perquè segur que se n'alegrarà. Hem aconseguit, som a dalt. És un quadre. Però no miris avall directe, no? No, és que no fa res. El que em fa és notar el vent. Ara anem a dalt de dalt. Pugem les escaletes i és el màxim del màxim possible per un turista. Vale, el meu vèrtic és així. Ja l'has viscut. I mira que me dava.
There's nothing you can do, nobody.